L'Associació d'Empresàries i Directives de Tarragona és un organisme que avui dia treballa amb la missió de consolidar i visibilitzar el talent femení que es troba al capdavant de moltes empreses del territori. Actualment, l'associació compta amb un centenar de sòcies d'un ampli ventall de sectors productius. Que es un poco el mimar a la mujer, el cuidarla, el posicionar a la mujer empresaria de nuestro territorio y evidentemente que la asociación encuentre un apoyo pues, para cualquier cosa que necesite, tanto como para emprender, como para que una vez esté consolidada su empresa, pues podamos también darle soporte y, como no, pues la intención de todo empresario es pues, dar a conocer su empresa, posicionarla y evidentemente pues tener sus clientes. No? Tot plegat es canalitza a través de trobades, networking, tallers i fins i tot gales de reconeixement que tindran lloc al llarg d'aquest 2023, un any en el qual volen posar el focus en la salut mental de les empresàries. D'altra banda, totes aquestes propostes volen reivindicar el paper de la dona en el món empresarial i denunciar la falta de visibilitat que pateix el col·lectiu. I és que en l'actualitat el percentatge de dones que es troben al capdavant empreses és cada cop més elevat. Moltes vegades les empresàries o directives treballem des dels backstage de les empreses i som com una ombra, no? I això és el que nosaltres volem, bueno, doncs volem aconseguir, que hi hagi un posicionament real de totes aquestes empreses que moltes vegades, no, en gran majoria són un desconeixement total, o sigui, pateixen un desconeixement total. I són empreses de molta potència, de molta rellevància, no només en el nostre territori, sinó fora, i creiem que nosaltres tenim aquesta eina que pot fer possible, com deia l'Anna, de posicionar-los no només a Tarragona, sinó en una societat més àmplia. No? Quan parlem d'un home empresari. Quan parlem d'una dona emprenedora. Quan parlem d'un home directiu. Una dona és adjunta a direcció, gerent, encarregada, adjunta... Sempre anem en segones. Per exemple, professionals, homes professionals, un professional mecànic, un professional... Les dones són autònomes. Per tant, començant ja des del principi de la societat, hem de canviar tota aquesta visió que hi ha d'empresariat masculí. Per què? Perquè les dones, tristament, sempre estem en segona. Sempre, en tots els sectors, en tots els mitjans, a totes les empreses. Amb tot, les empresàries i directives se senten desemparades per la falta d'acció de les administracions i la manca de facilitats pel que fa a l'accés a ajudes i a subvencions. Penso una mica el que deia, institucions municipals no donen recolzament a l'empresariat d'aquí del territori, no estan pendents en el grau en què considerem que haurien d'estar-hi, perquè és una mica com quan parlem de les universitats, no? Que diem que el talent ens marxa fora de casa. Doncs moltes vegades en l'empresariat ens passa una mica el mateix. No som conscients de que hi ha dones amb empreses molt fortes aquí al territori i que mereixen d'aquesta repercussió, d'aquest reconeixement, insistim en aquesta paraula. O sigui, simplement és tan fàcil com això. Agilitzar tot el procés de petició de subvencions, agilitzar tot el procés d'aconseguir visibilitat, d'aconseguir moltes vegades accedir a determinades coses que les administracions posen en marxa, al final acaben arribant sempre els mateixos. Els grans que tenen el suficient pulmó com per destinar una persona que estigui destinada a mirar les subvencions, a tramitar-les, o sigui, què passa? Doncs clar, no ho posen fàcil i moltes vegades sent dona el que fas és tirar la tovallola perquè tens mil coses més que fer, mentre que moltes vegades haurien de facilitar-ho de manera que fos molt més accessible. Des de l'Associació d'Empresàries i Directives de Tarragona creuen fermament que han d'arribar a totes les branques de la societat per aconseguir que el món empresarial es desvinculi de la visió totalment masculina amb la qual s'ha associat tradicionalment.